La Junta General Ordinària d'Accionistes de CaixaBank ha aprovat la gestió i els resultats de 2012. Durant l'acte, el president i el conseller delegat de l'entitat van fer balanç de l'exercici. Si el 2011 representava el naixement de CaixaBank com a resultat de la reestructuració del grup La Caixa, el 2012 ha significat la consolidació de l'entitat com a líder de la banca minorista a Espanya. L'exercici 2012 ha estat un any de gestió difícil per al sistema financer espanyol, probablement el més complex des de que va començar aquesta crisi. Un exercici marcat per un tipus d'interès amb mínims, un entorn econòmic de recessió, tant a la zona euro com al nostre país, que està requerint una agenda de reformes molt intensa i amb un context de gran desconfiança. Durant aquest exercici, CaixaBank ha continuat reforçant la seva sòlida posició financera, tot i que en el 2012 la crisi s'ha mostrat amb tota la seva cruesa. Pel que fa a Banca Cívica, la integració s'ha realitzat només en 9 mesos des del registre de la fusió el passat 3 d'agost de 2012. En aquests moments, les franquícies que formaven Banca Cívica ja estan totalment integrades tecnològicament. És un motiu de gran orgull observar com en el darrer any el número d'accionistes s'ha duplicat des de 364.000 al desembre del 2011 fins al més de 750.000 un any després. Tot plegat consolida CaixaBank com a entitat de referència en el mercat minorista espanyol amb una penetració del 26,1%, del 22,2% com a primera entitat. És a dir, un de cada 5 clients de banca ens consideren la seva entitat principal.